La Lliga contra el Càncer ha celebrat este dissabte la popular caminada solidària després de l'aturada de l'any passat. Aquesta és la desena caminada que es fa i, degut a la situació sanitària, el recorregut, que solia ser pels carrers de Tortosa, s'ha traslladat al Parc Municipal Teodor González. El delegat de la Lliga contra el Càncer, Francesc Vallespí, ens explica com pot col·laborar la ciutadania i el procés per als pacients. Sereta, l'aportació donatiu de 5 euros, i això, com deia abans, és el que la Lliga usa per donar suport als pacients oncològics que ho necessiten. Els assistents socials de tots els ajuntaments ja tenen el protocol, saben com s'ha de fer, i si hi ha algun pacient oncològic en tractament que necessita ajut econòmic, doncs, s'omple l'informe, se refrenda per un oncòleg que ho necessita, i llavors doncs, la Lliga ajuda durant 3 o 6 mesos en una quantitat per a que puguen continuar doncs, subsistint. Enguany no s'ha dut a terme durant la festa major del municipi, ja que la prova s'emmarca en el marc dels relleus solidaris a la comarca del Baix Ebre. I Vallespí ens explica en què consisteix. Que és unir les 123 delegacions de la Lliga en actes en caps de setmana, ens ha tocat fer-ho doncs, una setmana o dos abans. La província de Tarragona té 10 comarques, 10 comarques que tenim moltes delegacions de la Lliga, i el relleu solidari és que d'aquí un moment vindrà el relleu que arriba de Roquetes, que baixa del Regués, que ha arribat d'Aldover, i el relleu és el logo de la Lliga en la cinta de cada població que ha anat passant. I solidaris, doncs no hi ha cap dubte, que és la solidaritat de la ciutadania i la solidaritat i treball de tots els voluntaris que ajuden i treballen a la Lliga. A més, s'ha fet una valoració positiva de l'assistència i encara que no hi ha hagut l'afluència d'altres caminades, la població segueix donant suport a la Lliga per tal que els pacients oncològics mai caminin sols.